La 30a edició de la Festa Major de Blancs i Blaus ha començat a escalfar motors aquest dimarts davant la remodelada façana de les naus de les colles a Rocaumbert. La presentació d'un programa amb prop de 200 actes s'ha convertit en tot una prèvia del repte. Blancs proposen una festa participativa i sorprenent, amb dues noves colles, els Topico i les Forces Blanques d'Intervenció. El cap de colla Aleix Causa ha estat interromput per un espontani blanc per anunciar una de les activitats estrella, l'IPLEC. Crearem un espai on passat i futur, tradició i avantguarda es toquin i es donguin la mà. Res no serà com s'espera, però tot tindrà un sentit. L'IPLEC constarà de més de 15 actes i moltes sorpreses inesperades. Blaus també té una nova colla, els Aires Blaus, i un programa amb novetats, com la d'encendre tota la porxada i no només l'Ajuntament. Aquest any pretenen despertar una hormona, la blavotonina. És aquesta hormona que al néixer tots els blaus tenim. Nosaltres l'hem aïllat i aquí la tenim. Nosaltres us la farem pujar, us l'activarem. Traurem la hormona amagada que fa que traieu la bèstia blava que tot granollerí porta dins seu. Us farem viure la festa amb passió, traient l'instint i vivint-la salvatjament. Volem fer que sigui una festa major bestialment blava. La situació econòmica no està renyida amb la festa i s'ha mantingut la qualitat i la quantitat dels actes. El pressupost s'ha reduït prop d'un 20% en els últims 5 anys i en aquesta edició es manté similar al de l'any passat, 208.000 euros. Som conscients dels moments que vivim, però també som conscients de la importància i remarcar-ho aquí de la festa major, que des de Comissió hem parlat a vegades com a motor econòmic i com a factor i element de cohesió social. Per tant, imprescindible que la Festa Major segueixi existint a la ciutat de Granollers. Què hi ha d'idèntic de l'any 83 a l'any 2013? I sabeu què hi ha d'idèntic? La taxa d'atur. Aquesta Festa Major va néixer en temps de crisi. Va néixer en temps de crisi i va començar una història a partir de la confiança de la gent jove de la ciutat en ells mateixos. Va començar a escriure una història més enllà de temps difícils. La festa incorpora espais com el Parc Torres Villà, que es convertirà en una carpa de circ, i s'estrenarà a la plaça de les Hortes com un espai per al ball més tranquil, com si fos un embalat. La Festa Major farà un pas més en l'accessibilitat i incorporarà aquestes cadires per a persones amb mobilitat reduïda.